de Trading Català. Anirem a analitzar què ha fet el DAX aquesta setmana. Començarem per dilluns, setmana una mica rareta, però bé, anem a mirar una mica què ha fet. Bé, veiem dilluns que el mercat comença amb aquest rang de pre, moviments amunt i avall, frenats, lateral molt ben identificat, d'acord? I aquí veiem com al final el preu ens trenca cap avall, ens dona aquesta petita correcció amb el moviment aquest, per mi encara és precipitat ficar-se aquí, en tot moment vaig identificar que s'havia d'esperar en aquest terra de lateral, que a més ens aportava una proporcionalitat, no recordo si ho vaig tirar des d'aquí, com podeu veure coincideix amb el 62, ens dona un moviment fort. Sí que, com veieu, aquí ens va marcar una altra vegada, ja veiem que no va arribar a baixar, aquí que es va ficar en l'aire quasi arribant al terra del lateral, però amb les dilatacions, però no en rang de pre, es tenia que protegir ràpid, si no era saltat, però sí que aquí, quan va arribar aquí, com podeu veure, l'entrada és bona i ens arriba a igualar el terra que teníem abans. A vegades s'ha d'esperar bastant perquè la dongui, però com veiem l'acaba donant. I a més són entrades amb el rang que estem treballant, tant de profit com de stop, són molt bones. Després el mercat, al fer aquesta frenada aquí, el que fa és girar-se completament ja no va amb tanta força. Veiem que aquí baix van acumular molt de volum i aquesta frenada, només tenim aquesta vela de frenada i ja està, directament gira. Acumulació, l'última vegada ja no hi van amb tanta força, gir de mercat. Veiem que el gir ens comporta un moviment fins a alts del lateral, que al final és trencat i com podeu veure, amb ausència completament de l'oferta, el preu ens acaba pujant per sobre. Posteriorment, test, l'oferta continua no sent-hi i el preu continua pujant. Aquesta ratlla que veieu és el ticker de preu que actualment està en aquest valor. Avui divendres a la tarda. Un cop fa aquest sostre, com tornem a veure amb molt de volum, el preu ens torna a demostrar que no hi ha oferta. Veiem que cada vegada que buscaven l'oferta no n'hi havia, per tant la demanda podia fer de les seves. Aquí sí que en aquest cas ens estaven testejant ja zona anterior, això abans de l'obertura americana, i l'obertura americana va precedir aquí. Sí que hi ha alguns testos a zona anterior, no tan clars, però fixem-nos com sí que cada vegada ens estan testejant aquí, ho farem amb rectangulets i així potser. El que passa que en el que és el tema del desplaçament, etc., no ho tenim igual, sincerament, però bueno, d'acord? I amb això, com si diguéssim, va acabar el dia. Ara ja anem... Ui, ara se m'ha desquadrat això. Un segundillo. Tornem enrere. Anem al dimarts. Dimarts, aquí tenim el rang de pre, que el marco per aquí. Com podem veure en aquest moment, cada vegada que baixaven el frenaven, o sigui, ens estava quedant molt clar que aquí ens l'estaven frenant, en aquesta recta d'aquí, en aquest mínim, i per dalt estaven dilatant. Això què implica? Aquestes dilatacions el que fan és buscar la gent que va a llargs, i com veieu cada vegada que es volien ficar els hi retrocedien. Bastant important esperar que superin aquestes zones, perquè si només surten i tornen a entrar, és molt fàcil que ens pillin amb l'estop. Doncs, com si diguéssim, esperar que superi aquestes zones com al final va fer aquí.
un cop superat, clar, llavors el moviment ja és intentar-lo agafar, no? Però el tema és buscar una mica aquesta situació, val? Ui, ara se m'ha anat això. Vale. El tema que quan se'n van començar a anar pues, ja no testejaven. Aquesta setmana ho estan fent bastant. Val? Dilatació, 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 com si diguéssim, marquen aquest màxim. Aquí sí que podem entendre que no hi ha oferta, el problema és el trencament que portem, però un cop ja se n'han anat cap aquí, vale? Pues ja no molt a fer, vale? En tema de testejos. Aquí sí que ens testeja aquesta zona anterior, però com veieu pues, no hi acaba anant, vale? la demanda ja, perquè ja portava certa pujada. A més, a aquestes hores sempre ho comento que fora d'hora de mercat pues, bastant difícil. En canvi, sí que per la tarda veiem que ja veníem del sostre, vale? En aquest rang, i en obertura veiem que clar que ens ho fa. Val? O sigui, tenim... Epa, una miqueta més amunt, així. Tenim el trencament en pressió de l'oferta, puja la demanda, baixa el volum, nou trencament, una altra vegada, o sigui, aquesta tarda és de les poques que ho va fer, que com veiem, aquest és bastant planeta, però veiem que també ens el va aguantar, tirar cap a baix, i aquí sí que hi ha, a més va coincidir acumulació amb el tancament de mercat, no? I ja aquí com si es va acabar el moviment, no? Van aprofitar. Però ja està, però sí que aquesta tarda ens va donar alguns moviments bastant xulos, vale? Llavors ja anem a dimecres, vale? Dimecres, aquí molt de cuidado, vale? Marcaré una altra vegada el rang de pre, però vull que quedi molt clar el que van estar fent aquí, val? Com he dit abans, aquesta setmana ho hem fet bastant, això. Veieu un moviment superbèstia cap a baix, acumulació forta i moviment superbèstia amunt. Això què fa? Que qualsevol que es fiqui per aquí li ventilen l'estop, qualsevol que s'hi fiqui per aquí també. Després et penses que aquí han acumulat i van a llarg, qualsevol que es fica en el test d'aquests volums o el que sigui, veieu com també se'l ventilen, tornen a baixar cap a baix i una altra vegada cap amunt. Aquesta frenada d'aquí, pues, 3/4 del mateix. Hòstia, ara això baixarà. Pues ja veieu que fa així, i bum, i ho recuperen amunt i se tornen a ficar dins. Veieu que això, en veritat, el que és això. Vale? Ens està marcant aquesta zona, i ens està marcant aquest terra, i ens està marcant una zona on van oscil·lant per anar rebentant els stops de la gent. Llavors, sobretot, molta calma, que surti d'aquí. Quan fan aquestes sacsejades, vale? S'ha de tindre molt ben identificades i demanar-li que el preu surti d'aquí. Aquí no estem creant cap tendència, si us fixeu bé, l'únic que està fent és anar amunt i avall sense sentit, però no hi ha cap tendència. Vale? Una tendència ens estaria fent nous mínims en cas de curs o nous màxims en cas de llargs, i el preu està completament estancat aquí, d'acord? Per tant, molt de cuidado. Seguim perquè, si us fixeu, un cop ja ha perdut aquesta zona, es pot començar a pensar en que es generi una tendència, que no té l'obligació de fer-ho. Perquè, si us fixeu, un cop perduda ens crea això, un retrocés, i el preu es queda una altra vegada lateralitzat aquí durant tota la tarda. Vale? Per tant, pues, hi ha dies que més val no arriscar-se. Sí que si ho tens molt ben identificat, tu pots intentar a dalt me fico curt i a baix me fico llarg, però el tema és que com van dilatant, vale? Igual van fer aquí, com van dilatant, moltes vegades no sé si això ja és a dalt, ja és a baix, i llavors t'atreuen. Val? On fiques l'estop, bueno, pues crec que hi ha situacions molt més clares, val? Per operar. A part aquí a la tarda em penso que hi havia alguna notícia o alguna cosa, aquí a les 8, però ara no ho recordo molt bé. Val? Vinga, anem a ahir. Val? Ahir va ser un dia... vale. Mireu, ahir ens van marcar aquest rang de pre, val? El marcaré des d'aquí, i vull que quedi clar que el rang és tot això, perquè aquí el moviment, aquesta frenada tan forta, marca molt, perquè veieu que en si això és una vela a mínim,
però en cap cas era un trencament, el trencament ens ve després. Veieu que això es va quedar dilatant al mínim del lateral. Ara perquè veiem tot el moviment fet, però en si el trencament ens ve després. Val? Aquest trencament ens està marcant una fase bastant acumulativa. Llavors, quan surten aquests volums tan exagerats, aquí el millor és esperar a que els perdi i ens els testegi per a sota. Perquè en qualsevol moment el mercat aquí se'ns pot girar. Ja sé que potser sona massa conservador, però quan fan aquests moments tan bruscos, el que acostumen a fer és frenar el preu aquí i llavors a la que volem continuar la tendència en curt se'ns giren a llarg com va passar aquí, que ens van anar a buscar el mínim del lateral després més tard. Sí que hi va haver-hi gent que jo sé que va entrar aquí, no dic que no sigui una mala entrada, a mi per tot el moviment m'ha semblat molt poc retrocés, per buscar el curt i a més sense haver perdut tots aquests volums d'aquí, d'acord? En tot cas, jo hagués esperat un retrocés en aquesta zona d'aquí dalt, com va fer després més tard que es va quedar per aquesta zona. Llavors, quedem que aconseguéssim ens ha de perdre aquest mínim, en cap cas el perd. Aquí arriba un moment que ho fa, però fixem-nos la frenada que surt. Un cop aquesta frenada ens estan recuperant la posició i veiem que posteriorment el que estan fent és ja estem veient volums alts en demanda i per sobre dels volums d'oferta. Per tant, això ens augurava que ens vindria un gir de mercat, d'acord? Com al final va acabar passant i veiem que durant la tarda el preu va començar a pujar i fins al tancament, d'acord? En el tancament es va quedar aquí en aquesta part alta i ja està. I avui tenim la continuació d'aquest moviment amb tota l'acumulació que vam fer ahir. Veiem que a les 8 han obert aquí, marco el rang, han obert, ràpidament han acumulat sota, ens han fet una dilatació, una intenció de trencament, i un cop feta i vist que no hi havia oferta, i han començat a tirar amunt i han acabat tot el moviment que portaven ahir des de baix, com si diguéssim, en temps frens majors han trencat el gap que hi havia ahir. El tema d'aquest moviment veieu que és molt escalonat i a tirons forts, els retrocessos són molt curtets, per tant bastant difícil de ficar-s'hi i arribem a aquesta tarda que jo crec que probablement el mercat, després d'haver fet aquest sostre, comenci a perdre posicions i ja sigui per anar baixista. Ara ho ficarem així una mica al zoom perquè es vegi una mica, però suposo que es veu bastant millor aquí l'acumulació, el rang d'acumulació, com el trenquen, no hi ha oferta i el comencen a tirar amunt i desfan tot el tram que tenien. I bé, i aquí veníem dels altres dies i això ha sigut una mica la setmana, que en definitiva, si ho marquem una mica així, veiem que vam començar amb aquests moviments, ara estic marcant així una mica els màxims que va fer, de mínim a màxim, i veieu com posteriorment van baixar en els mínims, van reacumular, van trencar, van fer creure que volien tirar novament avall i avui ens l'han tornat a pujar. Gràcies a aquest trencament, que a més va ser en volum, perquè això tenia que ser en volum, van aconseguir anar a curts, acumular bastant, perquè veiem que el rang és gran i el volum va ser elevat i constant, i després fer tot aquest moviment alcista. Pues res, jo per mi, segons el meu punt de vista, setmana bastant dificileta d'operar, perquè els moviments ja he comentat que han sigut bastant escalonats i alhora molt volàtils, i els retrocessos no han sigut els millors esperats, i en el meu cas cap problema, no s'opera si no es té clar, i més val no operar
no arriesgar, sobrearriesgar si no està dins del teu trading plan. Cadascú té el seu valor al risc, val? I jo crec que és el que s'ha de fer. En el meu cas, me vaig mantenir al marge i ja està, d'acord? Pues res, espero que us hagi anat bé la setmana i la setmana que ve. Vinga, adeu!